disfrutar del inici de les festes a Castelló. Gràcies, senyor Fortea. Gràcies, Fortea. Que passi bé a Traiguera. Molt bé. I nosaltres tornem a la nostra companya Pepa Benito, que ens ha promès Que tornava. més vins. I més jalo. Exactament, i més tapes. Xics, vos ho havia promès i així estem. Continuem de ruta, continuem el repte del maridatge. Això sí, s'hem traslladat de barri. Abans estàvem en Ciutadella i ara estem en Russafa i en companyia d'Ivan Navalón, que és el xef d'un dels establiments que participa, i tenim així la seva tapa gourmet. I vull saber exactament què és, Iván. Bueno, pues nosotros para la ruta del maridaje hemos elegido uno de nuestros platos estrella, lo hemos reducido un poquito para que todos los clientes que quieran venir a esta ruta puedan probar uno de nuestros grandes platos. Hemos elegido tataki de atún con una ensalada de algas, lleva unas perlas de yuzu y unos brotes tiernos. ¿Y con qué lo habéis maridado? Bueno, nosotros lo hemos maridado con un vino blanco de la denominación de origen Valencia, las variedades son Malvasía y Moscatel. Que liga muy bien con la tapa, ¿no? Sí, la verdad que liga muy bien. Los vinos blancos con los pescados grasos suelen ligar bastante bien. Molt bé, moltes gràcies, Ivan. I si vos sembla, ja que estem així en este establiment i tenim oportunitat també de parlar amb algunes persones que estan fent este repte del maridatge, volem preguntar-vos. Hola, xics, què tal? Hola, què tal? Vosaltres, a l'hora de vindre a fer la ruta, s'heu planificat una ruta en concret o com s'ho heu muntat? Bueno, pues hoy estamos probando la ruta de Russafa, ¿no? Este es el segundo establecimiento en el que hemos estado hoy, ya llevamos 2 tapitas, 2 vinos, y yo creo que hoy vamos a ir a por el tercero. I què vos sembla esta iniciatives com esta, el poder tastar una tapa i en este cas una copa de vi del terreny, pues, i per un preu asequible? Muy bien, 3 euros, tapa gourmet, que esta no la hemos probado aún, pero tiene muy buena pinta, vino valenciano, que bueno, yo creo que los valencianos ahora estamos muy a favor de beber vinos de la tierra. És una oportunitat per a tastar vins valencians i també per a descobrir establiments que a lo millor d'una altra manera no els visitaríem. Claro, pruebas la tapa, el vino valenciano y encima estamos conociendo locales muy chulos, entonces muy contento, la verdad. Molt bé, moltes gràcies. Descobrir locals, descobrir els nostres vins, ja ho sabeu. La iniciativa estarà en marxa fins al pròxim 4 de març. Hi ha 30 establiments repartits per tota la ciutat i no tenim excusa, ja ho sabeu. No tenim excusa. No tenim excusa, farem la ruta i en pau, a veure per on anem, perquè tampoc te diria amb mesura, sí, que quan ens cante una d'este no tingui que durar a casa. Descanse.